Avui sí que... M'he animat molt i no he sabut com continuar. El silenci ha sigut com, vale. Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó. Ja tenim el Nadal aquí, ara sí que ja estem de ple a les dates d'aquesta festivitat. I, evidentment, anem a celebrar-ho parlant de com és el Nadal al Japó, com ho celebren, quines costums hi ha, quines curiositats, anècdotes i molt més. Quedeu-vos fins al final perquè no us arrepentireu. De la mateixa manera que en el vídeo que vam fer per Halloween us vam explicar una mica com es vivia el Halloween al Japó, en aquest vídeo us explicarem com es viu la festivitat del Nadal allà al Japó. Però bé, és una mica diferent. Penseu que la connotació religiosa que té aquí, allà no la té. Hem de dir que, per norma general, totes les festivitats occidentals que han importat allà, doncs, perden aquest significat religiós, com ja vam comentar en el vídeo de Halloween. El tema més aviat religiós el podem veure per Cap d'Any i Any Nou. En aquest cas, però, no és ni tan sols una festa en família. Això de vuelve a casa, vuelve por Navidad, allà no és així. És més aviat una festivitat de parella. Potser l'aspecte més visual del que és el Nadal allà al Japó vindria a ser les llumetes. Tots els carrers adornats, els centres comercials estan molt il·luminats, és a dir, com aquí al Corte Inglés, doncs allà gairebé tot arreu, totes les botigues, tots són llums. Fins i tot a la Tokyo Sky Tree, a la torre aquella tan alta que podeu veure, doncs està il·luminada i va canviant de colors. I quan la veus des de lluny, doncs, és preciosa. Un dels colors més bonics que podem veure és aquest verd com si fos un arbre de Nadal. Sky Tree, Tree d'arbre, doncs aprofiten i fan com si fos l'arbre de Nadal. A més, el caire aquest festiu es nota sobretot quan les petites botiguetes doncs, surten al carrer i treuen les paradetes i pots fer el típic passeig, fins i tot romàntic, amb la parella, anar triant cosetes i moltes mandangues d'aquestes petites que a ells els encanta. Això sí, tingueu en compte que no és festiu, la gent treballa el dia de Nadal, perquè veieu una mica aquesta diferència, que aquí no treballa ningú, doncs allà sí que es treballa. De la mateixa manera que amb el vídeo de Halloween, que per cert us deixem per aquí dalt, Disneyland Tokyo és força culpable de que el Nadal se celebri molt al Japó, perquè ells també tenen un superfestival amb el Pare Noel, evidentment amb totes les criatures de Disney, amb Mickey Mouse, i fan, doncs, un altre parade, que vindria a ser, doncs, això, una rua nadalenca, en aquest cas. El Mickey Mouse allà diria «Merry Christmas!» Parlaria així? Vés i pregunta-li, aviam què et contesta. «Merry Christmas!» Llavors, ja hem parlat una mica dels moments previs, de com es preparen pel Nadal i tal, però quan arriba el dia 24 a la nit, com se celebra? Doncs és una mica curiós. Si comparem una mica amb els rituals que tenim aquí, allà arriba el dia 24 a la nit i les parelles se'n van a sopar al Kentucky Fried Chicken. Nani? Bé, se'n van a sopar o es demanen el pedido del seu menjar. No, pedido no. La comanda. És que jo veia les tres tresines i les tres tresines sempre feien pedidos, tu. Com anàvem dient, el dia 24 a la nit les parelles se'n van a sopar al Kentucky Fried Chicken. I és tot molt romàntic, molt bonic. Res comparat amb aquí, que és molt familiar, fent cagar el tio. I us preguntareu potser, i per què el Kentucky Fried Chicken? Quin sentit té? Doncs bé, segons hem pogut llegir, segons hem pogut investigar d'alguna manera, això va començar perquè la gent occidental que vivia allà volia un plat de carn la nit de Nadal, més ben dit. I què passa? Que anaven allà al KFC. Llavors aquesta gent, que era molt llesta, va dir ep, que aquí hi ha negoci. I va començar a fer promocions, a fomentar-ho, i clar, doncs la gent va pensar, doncs mirem al Kentucky, i així va ser. L'endemà del 24, el dia 25 de desembre, què és el que es fan allà? La gent, en comptes de fer un dinar familiar, com faríem aquí amb la família, el que fa és, sobretot, degustar un postre. Aquest postre es coneix com a pastís de Nadal i, com veureu a les imatges, segurament us sona, perquè a molts animes és el típic pastisset que la gent porta a les cases. És un pastís de nata i maduixes. I la veritat és que, segons diuen, no és que el seu sabor sigui res de l'altre món,
però ja és tradició. A més, i abans de passar al següent punt, hi ha una anècdota que potser a les noies no us agradarà massa sobre aquest pastís. I és que bé, es diu que aquest pastís s'ha de menjar el dia 25, que més tard ja no val res, ja no val la pena. I vam fer una comparació, fa anys crec, d'això, on es deia que si una noia era soltera amb més de 25 anys, doncs que tampoc valia la pena. A dia d'avui ja no és així, de fet les noies de 25 anys solteres al Japó ja fins i tot se'n riuen d'aquesta anècdota i no hi ha més història. Però es veu que en el passat sí que va arribar a molestar una mica quan et deien això. Vindria a ser una mica com el dinar familiar, quan et diuen «I què, nena? Ja estem pensant amb els nens?» Bé, encara no. Així seria una mica perquè ens entenguéssiu. El que passa és que allà, doncs diguem que és una mica més forta la broma, no? O era. Com ja hem dit, aquesta festivitat se centra més en la parella que no pas en la família i en l'ambient familiar. Bé, aquí què es fa? Aquí regalen molts regals, no? El Pare Noel porta regals, el tió porta regals, els reis porten regals i la majoria són pels nens, no? En allà no és així. Els regals són entre parella. Per tant, el tema de les joguines no està tan vist com aquí. Sí que és veritat que alguns animes, jo recordo Shin-chan ara mateix, sí que al capítol especial de Nadal doncs hi havia regal pel nen. Però, clar, ja no sé si en aquest punt és que ho han volgut adaptar d'Occident o que també se'ls hi regala algunes coses. El que està clar és que no és tan massiu. No és una època de tants regals com es fa aquí. Sí, perquè aquí la carta dels Reis jo veig en vez de 2, 3, 4 coses, 9, 10, 12 coses i dic, mare de Déu senyor. I tu, ja t'has portat prou bé com per tenir 9, 10 o 12 coses aquest any? Jo, de moment, només n'he demanat 3. Ah, sí? Soc bona i demano el que crec que em portarà. Doncs bé, ja veurem si ens porten tot el que hem demanat i us ho porten a vosaltres, però sigui com sigui, esperem que tingueu un bon Nadal i us ho direm a la japonesa. Merry Christmas! Omedetou gozaimasu! I bon tio! Dit això, recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram i ara també a Twitch. Moltíssimes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo de Aventura per Japó!